Ens acostem a un quart d'onze i qui estem escoltant ara mateix és la veu de Damaris Gelabert. Ja us en vam parlar dimarts, que la Damaris porta el seu nou espectacle Soc Feliç al Teatre Poliorama. L'artista de Cardedeu hi presentarà la versió renovada de l'espectacle musical, l'estrena del qual es va veure interrompuda l'any passat a causa de la Covid-19. Per l'ocasió, treu un EP especial titulat així, Soc Feliç, de Tot Sona Records, que sortirà a la llum aquest mateix divendres. I com que demà surt a la llum aquest nou treball de la Damaris Gelabert, què millor que parlar amb ella mateixa, i com que la Damaris és de Cardedeu, anem cap a Ràdio Cardedeu, allà ens espera l'Òscar Muñoz. Bon dia, Òscar. Bon dia, Vicenç. Doncs sí, tenim aquí a la Damaris Gelabert. Bon dia, Damaris. Bon dia. Estàvem parlant de l'espectacle. Explica'm com va ser l'inici, perquè el veu estar a Cardedeu al març de l'any passat, amb doble funció, tot exhaurit, però tot es va parar, no?, per la culpa de la pandèmia. Sí. Ara l'heu tornat a fer, però amb una versió renovada. Bé, hem canviat algunes cosetes, però bàsicament és el mateix, i hem aprofitat aquest temps per enregistrar les cançons noves, perquè és un espectacle que sí que parteix d'algunes cançons meves, ja conegudes pel públic, però que també havíem compost unes cançons específiques per l'espectacle, i llavors en aquest temps hem decidit enregistrar-les i són les que estaran a les xarxes ja a partir d'aquesta setmana. I ha canviat poqueta cosa, perquè de fet, curiosament, aquest espectacle té molt a veure amb, sí, sí, amb el que està passant, però no hem tingut que canviar gaire perquè això sigui així. Aquest espectacle és un homenatge a les arts escèniques, a la música, al circ, les titelles, la dansa, la màgia, al teatre. Com d'important és pels més petits que tinguin consciència de la importància precisament d'aquestes arts escèniques? Bé, per nosaltres és essencial que la vida de l'infant estigui plena de tots aquests àmbits de les arts, de la creativitat. Crec que és imprescindible per tots els infants que s'apropin a les arts d'una manera natural, perquè ells són éssers molt creatius i hem de potenciar tota aquesta creativitat i tenir l'experiència, a més de poder veure espectacles i música que els apropi a tot aquest món. Crec que és molt, molt important, i penso que ara, no precisament que estem amb el confinament, hi ha moltes coses que no podem fer, però anar al teatre amb els infants encara ho podem fer, encara que sigui amb aforaments limitats i amb totes les mesures, però és una de les activitats que els pares poden fer en família, i crec que haurien d'aprofitar per potenciar-ho encara més. Això t'anava a dir, que veu començar l'any amb entrades exaurides a Rubí, a Vilafranca. La gent té ganes de cultura, no? Té ganes d'anar a l'auditori a veure... La veritat és que sí, estem molt contents. Al principi, bueno, a l'estrena va ser molt maco, perquè a més és un espectacle pensat per tots els públics, o sigui, tot i que ja sabeu que jo faig música per infants, mm-hmm, i té aquest caire infantil, sí que és un espectacle on els adults també es veuen involucrats i s'ho passen molt bé, perquè és divertit, la participació del públic està des del primer moment, i això fa que la reacció del públic sigui molt bona i que passin molt bona estona tots junts com a família, tant grans com petits. I la veritat és que sí, en tots els llocs que hem anat, a part de la presentació aquí a Cardedeu, que va ser fa un any, sí, després les poquetes oportunitats que hem pogut fer ara a la tardor, després de tot el confinament, doncs superbé, hem exhaurit a tot arreu, i esperem que ara el Poliorama, per la gent que encara no ha pogut veure-ho, a Barcelona puguin venir, perquè serà el mes de març. A Vic, per exemple, que és el primer diumenge, sí, de març, ja està exhaurit, i a l'Atlàntida. A l'Atlàntida de Vic. Exacte. I esperem que després el Poliorama també sigui així. Perquè com t'has decidit a fer aquest pas, de fer alguna cosa més que concerts per la mainada, fer teatre musical i anar a aquests grans escenaris a presentar el teu espectacle? Doncs jo crec que principalment és perquè durant aquests anys he tingut al costat dos artistes, bueno, molts artistes, però especialment una família d'artistes, que són els Cuspinera Masclans. Ells tenen
bueno, fan moltíssimes coses, però entre elles tenen un centre de formació a la Garriga, i tant el David com la seva filla, la Caterina, que és la que sentíeu cantar en aquesta cançó de Soc Feliç, doncs són uns grans actors. La Caterina porta amb mi porta treballant amb nosaltres des de que tenia 5 anyets, que sortia en aquell videoclip del Bon Dia. Ara en té 11, però clar, s'ha fet una gran actriu i artista, cantant i ballarina de tot. I el seu pare, que és el David, que també m'ha acompanyat en molts espectacles i en els videoclips, doncs també és genial, ha participat en molts videoclips, i ara doncs em venia molt de gust fer algú que estigués més a prop d'ells, perquè ells són actors i molt complets i tal, i vaig pensar, bé, pues hem de fer alguna cosa junts que sigui més teatralitzat i que us pugueu mostrar amb totes les vostres possibilitats. I també hem tingut l'ajuda escènica de la Francesca Masclans, que és tota la família, doncs hem treballat junts les dues famílies. Havíem dit que, bueno, que teníem certs certs bolos aquests mesos. Ha sigut difícil trobar nous espais on poder realitzar l'obra? O... De fet, aquest espectacle està passant que, bé, com que es pot fer en un teatre més petit, doncs bé, els problemes els tenim, que quan és un teatre gran i tenim el confinament municipal, i llavors molta gent ha agafat entrades anteriorment, i llavors no poden venir perquè són de fora, no? I llavors a vegades hem tingut, per exemple, ens va passar a Vilafranca, que teníem dos passes exaurits que venien del mes de maig de l'any passat, i ja ens va quedar només amunt perquè la gent va tenir, però vam decidir, el teatre ens va proposar posposar-ho o fer només un, i vam dir fem només un perquè tenim moltes ganes de, i mira, ja vindrem a fer un altre si cal, no? De tota manera, el Poliorama, que és on podem veure ara durant uns quants diumenges, no és un teatre precisament petit, i a més, doncs, aconsegueixes omplir-lo amb aquest espectacle, no? Sí, bé, la veritat és que nosaltres hem tingut, per sort, molta sort durant aquest temps, i vam estar en el Teatre Victòria durant uns quants anys fent espectacles de Nadal i espectacles d'estiu, i ara ja feia un any que no havíem pogut anar ni a fer estiu ni a fer Nadal. Bueno, primer perquè el Teatre Victòria se'l va quedar el Mago Pop, i llavors ja no vam poder anar perquè ja ho tenia tot ple, però després per la pandèmia, no? I llavors teníem ganes d'estrenar algú nou al Poliorama, que és el teatre que amb l'equip que sempre hem treballat, del 3x3, i llavors bé, ens feia molta il·lusió tornar al Poliorama amb aquesta nova proposta més teatralitzada. És un teatre molt bonic, on hem estat també a vegades, i ens agrada moltíssim, i esperem que sí, que estigui ple. A part de l'espectacle Soc Feliç, també tenim el conte il·lustrat Qui sóc jo? Que, bueno, explica'ns una miqueta més sobre aquest conte il·lustrat. Doncs sí, el conte ha sortit, bueno, de cara al Nadal. És un conte basat en una de les meves cançons. Això va ser una proposta de l'editorial Cepi La Nansa, que m'ha proposat fer una col·lecció de contes basats en les meves cançons, i la primera cançó que vaig decidir que fos conte és aquesta, que és una cançó que té molt a veure amb la família, amb nosaltres, i és una cançó que es fa preguntes, que és una cosa que tots els nens i nenes hem de potenciar que facin, que tinguin inquietuds, i també és una pregunta que ajuda a entendre, pues, tot el vocabulari de relacions familiars, de relacions socials. I bé, és una cançó molt bonica que va cantar la meva filla quan era petita, i que es coneix molt, i que ara s'ha fet gran amb un conte molt bonic que a més ha estat il·lustrat magníficament pel Sebastià Serra, i la veritat és que estic super contenta d'aquest conte. I de cara a l'abril s'estrena el segon títol, que serà un de la cançó dels dies de la setmana, i que també il·lustrarà el Sebastià Serra amb aquest tipus d'il·lustració que ha fet. Sí, que és, no? Que és fotorealista, així... Sí. És molt novedosa, i la veritat és que està tenint molt d'èxit, i és un curro impressionant, perquè el que fa és fer maquetes de tots els escenaris, i llavors ell s'hi construeix una habitació, fa una habitació amb
però en miniatura, tot en maqueta, després la fotografia i a sobre doncs pinta i dibuixa, il·lustra els personatges, i és genial, eh? La proposta és molt bonica. A part d'aquestes col·laboracions amb dibuixants i amb diversos artistes, la Tamari Gelabert ha fet moltes coses i també moltes col·laboracions, alguna fins i tot sorprenent per a un artista dedicat a la música infantil, com és un espectacle simfònic, no? Amb la Simfònica del Vallès i els cors infantils de l'Orfeó Català cantant amb tu. Sí, va, això va ser espectacular. I esperem, i tenim moltes ganes, perquè això també s'ha vist truncat per la pandèmia, perquè vam fer l'estrena al desembre del 2019, no? Uh-huh. I llavors teníem poquetes, perquè ja saps que anàvem tota l'orquestra simfònica. Això és molt complicat. Eloi Gómez i jo. Sí, és complicat, però teníem alguns bolos, per exemple, al Teatre de la Passió de Cervera, que ho anàvem a fer amb els nens del cor dels cors d'allà de Cervera. Teníem un altre espectacle a l'Auditori de Cornellà. Teníem algunes coses, un altre a Sabadell, a la Faràndula, i tots s'han anat posposant, sí. I esperem que aquest any, el 2021, puguem fer almenys un parell o tres d'aquests, perquè la veritat és que és un concert preciós. Els arranjaments per orquestra els va fer l'Àlex Martínez, que és la meva parella, com sabeu, i són molt bonics, i està, bueno, haig de dir que és una de les experiències més boniques que he tingut, està al Palau de la Música davant d'una orquestra simfònica cantant les meves cançons, no m'ho hagués imaginat mai. Aprofitant el nom de l'espectacle, i així ja per acabar, amb el Soc Feliç, què és el que et fa feliç a tu? Doncs bé, una mica el que diu a l'espectacle, no? Estar dalt de l'escenari i veure que el que tu fas fa feliç als altres, no? I això per mi, bé, és un privilegi, poder fer coses que després les famílies em comenten que per ells són cançons que tenen el dia a dia, que els ajuda amb els seus infants, que els hi aporten moments bonics de qualitat afectiva, i per mi això ja és el millor que puc fer per sentir-me feliç. Doncs, Damaris, moltes gràcies per acompanyar-nos avui, molta felicitat amb el nou espectacle, que sigui tot un èxit. Moltíssimes gràcies. Avui, doncs, amb l'animadora infantil de Maria Gelabert hem conversat durant una estona. Ara, al Territori 17, fem una pausa i tornem d'aquí un moment.